A les Pitiuses, avui de matí, hem comprovat si la mesura s'aplica. Mireu, això és el que hem trobat. Això és els Pujols, per exemple. Els passejants sí que duen la mascareta, tot i que el fort vent ha fet que poca gent s'acostés en aquesta platja. A Eivissa hi hem vist de tot, gent amb mascareta i gent que no la porta. Això tant a Talamanca com a Figueretes, dues de les platges urbanes de la capital de l'illa.